Vols que la IA et faci un mail que realment serveixi? Dóna-li un briefing. Quan demanem escriure un email, improvisa i surt massa genèric. Amb un briefing curt, la resposta puja de nivell de seguida. Agafem una petició oberta, sense detall, i el convertim en un briefing i veuràs la diferència només en un minut. Al briefing hi posarem el públic, per exemple, clients actius, el nostre objectiu, que provin una funcionalitat nova, el to que volem, clar, proper. També li direm el format, en el nostre cas, un email de 120 a 180 paraules. I per últim, alguns límits perquè s'ajusti el que volem, com pot ser només una crida a l'acció, 3 beneficis clars i 0 argot. Quin serà el resultat? El correu començarà amb un assumpte curt i orientat a benefici. La primera línia dirà clarament què hi guanya l'usuari. Tot seguit tindrem 3 punts molt breus que concretaran el valor. El to serà proper, sense paraules buides ni tecnicismes. I tancarem amb una sola crida a l'acció perquè sàpiga exactament què fer ara. Si t'ha estat útil, guarda'l, comparteix-lo i digue'm als comentaris si ho provaràs.